La transició cap a un model basat en energies renovables desviarà cap a la xarxa elèctrica una energia que fins ara hem estat obtenint dels combustibles fòssils. Dos exemples d'això són el transport per carretera i la climatització dels habitatges. Actualment, a Espanya, l'electricitat transporta 900 petajoules d'energia a l'any, mentre que els cotxes n'utilitzen 500 petajoules i l'escalfament d'habitatge 250 petajoules. Aquests dos últims, majoritàriament, en forma de combustibles fòssils. Si volem que aquests últims migrin cap a l'energia elèctrica, la xarxa hauria de transportar 1.650 petajoules l'any, gairebé el doble de l'actual. Aquesta situació produirà un fet similar a quan en una casa necessitem connectar molts aparells elèctrics a una sola presa de corrent. Quan això succeeix, la corrent elèctrica que ha de circular per als cables i connexions elèctriques ha de ser molt més intensa. En situacions molt extremes, aquests es poden sobreescalfar i poden arribar a col·lapsar, incendiant-se. Per tal de poder fer la transició energètica correctament, sense malmetre la nostra xarxa elèctrica, és molt important que estiguem preparats per a prevenir aquestes situacions. La primera opció és la d'incrementar la capacitat de la nostra xarxa elèctrica tant en extensió com en potència màxima que pot arribar a suportar. Això s'aconsegueix a través de la utilització de les línies de molt alta tensió o alta tensió, que permeten el pas de molta energia sense incrementar la intensitat elèctrica. Existeixen alguns moviments en contra de la proliferació d'aquests tipus de línies. A l'hora d'afrontar el debat de la seva utilització, cal contraposar el fet que sense aquestes, la seguretat a l'accés de l'energia es pot veure compromès. Hem de tenir també present que, tot i que incrementem la capacitat de la nostra xarxa, si tothom decideix carregar el cotxe al migdia, quan l'activitat de la indústria és més elevada, la demanda sumada pot produir grans sobrecàrregues. Per això, hi ha altres estratègies que poden ser interessants. Una d'elles és la gestió intel·ligent. Aquesta es basa en la promoció de les càrregues dels vehicles en els moments on el consum elèctric és menor, com per exemple per la nit o en els moments i llocs on la generació d'energia provinent de fonts renovables és major. Per això seran necessaris la creació de programes intel·ligents que es nodreixin amb la informació de comportament dels usuaris i promoguin els canvis en el seu comportament. Un món basat en energies renovables és un món on les xarxes elèctriques seran cada cop més presents i difícils de gestionar. Aquest és un dels grans reptes de la transició energètica. I recorda, la informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.